Hola, bon dia. On estem en aquest moment? Pues estem en el taller Musivarium, que és el taller dels mosaics. Molt bé. I de què va aquest taller? Pues aquest taller explica la història dels mosaics i el procés d'elaboració d'un mosaic. Té una part teòrica, que és fer tota aquesta explicació, i després té una part pràctica, que l'alumnat que ve al taller es fa els seus... Poden fer-se dos mosaics i se'ls enduen a casa com a recordatori o com a certificació de que han participat en el taller. Molt bé, i portes molts anys de... El segon, en este taller, en els Ludi, 20 anys, però en aquest taller, 2 anys. I què tal l'experiència? Molt bé, molt bé. Maria Xu, que és aquí la coordinadora de l'això, molt bé, molt bé, sí, coordinadora, jefa, que no sé quin nom, això, molt bé, un plaer, jo gust treballar amb ella. Molt bé, moltíssimes gràcies, esperem a l'alumnat. Molt bé, no crec que...